El ciutadà, quan arriba a la platja, pot trobar diversos serveis. Aquells que presta directament l'Ajuntament i els que presten terceres persones en base a llicències d'ocupació d'espai públic. Altres tipus de serveis, que són els serveis d'informació estàtica i dinàmica, mitjançant suports estàtics o també suports electrònics. Les banderes que hi ha a les platges, el grau d'insolació, la temperatura de l'aigua, previsions atmosfèriques, etc. Totes aquelles informacions són útils pel banyista, estat de l'aigua i que, d'altra banda, la Directiva Europea de l'Aigua obliga a tenir penjada aquesta informació. I així mateix nosaltres, en aquests panells informatius electrònics, aquest any també comptem amb un codi QR, en el qual doncs, la persona que disposi d'un telèfon mòbil que sigui capaç de llegir aquesta codificació es podrà connectar a la pàgina web de l'Ajuntament, en la qual surt la informació de platges, hi ha temperatura ambiental, temperatura de l'aigua, intensitat dels rajos ultraviolats, si hi ha meduses o no hi ha meduses, si una platja té bandera vermella o bandera groga, per quin motiu té aquesta bandera. Tota aquesta informació que està visualitzada en els panells és la mateixa que està penjada a la web municipal. I el web municipal doncs, té un enllaç que va a platges, en la qual surt tota aquesta informació. Tot sense oblidar, però, que la finalitat principal d'aquests promotors ambientals és la de incidir sobre l'usuari en la bona praxi en l'ús d'un espai públic, que no oblidem, és un espai públic de primer nivell, utilitzat cada any per més de 3 milions i mig de persones. O sigui que estem parlant d'unes xifres considerables i que entre tots hem de tenir molta cura perquè és un espai molt fràgil a la vegada.